Inseguretat i preocupació al municipi d'Escastell per l'onada de robatoris que des de fa dos mesos viu el municipi. Almenys una desena d'establiments com aquest han estat assaltats durant les darreres setmanes i d'altres han estat forçats sense èxit. Tothom té por, vull dir, perquè tenim aquest individu que fa com un mes i mig o dos que va entrant com si nada a tots els comerços i bueno, ningú fa res. El presumpte autor és un home de 39 anys, resident a Escastell, amb problemes amb el consum de drogues i que ha estat detingut en almenys 4 ocasions durant les darreres setmanes. La no fer ni sa porta sense vidre, vaig haver de posar sa bossa. El vaig intentar rompre, no tinc una massa per esclafar cada. Va aconseguir trencar el vidre per emportar-se la caixa registradora. Ja sabien qui eren, uns van quedar aquí i els altres ja van anar directament a casa seva. I quan van ser a casa seva, el van trobar, duen pas a Muntanyes Negres, el van trobar amb sa massa que va rompre el vidre i amb sa caixa registradora de Valles Bras. Un problema que ha fet créixer l'alarma social entre els veïns. Mira lo que me han hecho. Vienes a casa y te encuentras la puerta empujada, pues claro que tienen miedo. Mucho, y está la policía ahí, toda la acera, toda. Todo lo han robado, todo. Tu estàs a casa teva i de repente entra qualcú. I no té res, de res. Arran d'aquests episodis, l'Ajuntament ha decidit reforçar la vigilància policial. La policia està fent més guàrdies, estem posat més rondes, la Guàrdia Civil també ve per Escastell, la prova és que cada vegada el detenen. L'home que va ser detingut novament el darrer diumenge ja torna a ser en llibertat.